Els mots i les oracions són les unitats lingüístiques bàsiques. Què vull dir? Mireu. Cada peça, cada mot, construeix una oració. Substantius, adjectius, adverbis i verbs. A poc, construïm l'oració més simple. Subjectes que accionen els agents. Després, afegim detalls a la significació. Reforcem les nostres accions. Detalls que podem canviar de lloc. Mots que podem intercanviar de posició per enriquir encara més la frase. Així construïm una bona oració.